Bon dia, menines. No vol ara, està enfadada. Diu que li he de pagar diners per gravar. Doncs avui callada la Laura. Com ha de ser? Les dones callades. Anem a provar el kèfir amb sal i aigua. Diu que és un tren de TikTok que ha vist. Bueno, de fa un any o així. Els artistes copien. Els artistes roben. És una cosa que em passa molt amb les noies a mi. Els hi explico coses, els hi explico anècdotes i tal, i després me les roben. Com si tinguessis tantes noies. Bueno, doncs ja sabem tots de qui parlo. M'ho roben tot. Mira, És llavors. que no m'he fet el cafè encara, jo estic a Molt pressa. pissar. Una mica d'aigua. Hiperactiu. De kèfir. Un polsim de sal. Ahir la Laura em va dir que mai havia rigut tant amb ningú. La veritat és que sí, Ho haurem de repetir, aviam. Poc se'n parla de que ens han dit que no estem aprofitant el nostre potencial. Què vols dir? Què vols dir? Què vols dir? Explica't. Explica't, Perquè, deixa'l clar. a la caixeta de comentaris. És la teva explicació. Necessitem més explicacions. I, per cert, últim vídeo. Ai, no diguis això, que em poso molt trista. A veure, anem a provar això. Fixa't que hem fet retenció. La gent està esperant a que ho provi i llavors es queda a veure el vídeo. O l'abandona. Saps que avui trobarem a la Rosalia? El meu editor m'ha dit... Com m'ha dit? Amb energia i ganes. Tot s'aconsegueix. S'aconsegueix a la vida. Pues bueno. Però està més bo el que fer normal. Té raó que té un punt d'actiment. Vols provar-lo? Ai, no, quin fàstic. No està malament, però jo que porto tota la vida veient kèfir amb mel, és molt més bon mel. No té cap sentit fer-lo salat. Té milions de probiòtics, el kèfir. Quants? Milions! Pues mira, parlant de probiòtics, jo em vaig a fer el meu xupito rutinari. Vinga, a buscar la Rosalia. Adéu, família. Per fi et despertes? Per fi em desperto, per fi tinc energia. A mi quan em portes a un lloc bonic, què deia jo? Vídeos enrere, que a mi si em portes a un lloc bonic em desperto diferent, un lloc de gent guapa, m'inspiro, estic contenta, estic feliç. Ben bé, 3 quarts d'hora caminant per arribar fins aquí. Són les 2 del migdia. I s'agraeix una mica de moviment al cos. Que Exercici, no ens movem. exercici. Fem Hem perdut una el mica- cap. Hem perdut el cap. Ens agrada molt el dolç. Mireu, és que això que són 3 dits de banana bread. A veure, provem algun Ens donarà d'això. una cosa. A mi això em fa... És que per què no et fa bona pinta, això? És dens, És de... Per mi està boníssim. Són uns animals, aquests És una lionesos. barbaritat. El deixo tot a tu. Aviam, m'he agafat, és cert, que la pitjor part, perquè aquesta està torradeta i no... A mi, per exemple, és la millor part, la torradeta. Sempre. T'agrada? O et disgusta? Molt dens. A mi m'agraden els banana breads quan són com humits. Ja. És una mica sec. És un 10, però... Alguna que diguéssim ahir que fos bona. És que jo em vull controlar perquè estan els teus pares. Ai, nen, ho podem dir, no passa res. És un 10, però té uns ous gegants. Jo li vaig dir que no. És un 7. És un 10, però és infèrtil. No passa res, és un 10. Sí, no pots tenir fills. Poden fer moltes coses in vitro. És un 10, però es corre superràpid. Això sí que és una mandra. Un 3. Un. Mira, són com els brioixos que vaig comprar. En vols un? No, però s'assemblen molt, serà la mateixa? Heu de saber que la Laura, pobreta, Molt llaminera, és molt. molt llaminera, però és una petita nena ara amb tuberculosi per mi. A la casa hi ha una banyera, que és com de l'edat medieval, que jo m'he dutxat i Ai. surt un rajolinet d'aigua. No és veritat, I ella- és tan exagerada, de veritat, I ella, que és al·lèrgica als gats i a casa hi ha un gat, està tota l'estona tossint i... I m'ofego, i tinc asma. I per mi és la petita noia amb tuberculosi que l'hem de cuidar. Bueno, millor. Tornem a parlar d'això. Què passaria si demà et mors? Si jo demà em moro... Em quedaria trinxat, de sobte. Jo crec que sí, com et quedaries? Seria molt difícil Què de... faries? Faries un bon enterro, no? Saps què faria? Què? Un fiestón al Costes, Ja. convidant a tots els teus amics, Sí, el ioga és tot, que tinc A com tots molt els pocs meus i que amics. tampoc et sortiria molt car. reservaria la sala aquella que vam veure, Sí, molt de xampany, i li tira, i tothom que es banya amb xampany. llavors I una reservaria banyera. habitacions per tothom i tothom la banyera plena de xampany Sí, en honor a la Laura. Sí, això em faria molt feliç. I seria memorable. Sí, Ah, i però si tens bona ressaca vol dir que has disfrutat i jo estaria contenta a la tomba. Pues què faries, dius, si jo em morís? Primer, omplir el teu somni, canviant només el nom. Val? I posaria el teu nom, òbviament, en honor teu. El tema és que jo a mi se m'ha acudit ja la meva pròxima idea de negoci. Ho faries Ho igualment. faria igualment i intentaria que fos el més gran que ha fet Catalunya mai. És que tenim una ambició desmesurada. Sí, volem però canviar, està bé. volem canviar la creació de contingut en català. És la ment abundant de la que parlo sempre. Hi ha una llei de l'atracció I ser per un nosaltres.
nosaltres, saps? Ser Perquè nosaltres, si no sempre sobretot. estàs imitant els altres, I no sempre tenir por de res, demanant perdó. Perquè, aviam, equivocar-se... Ens equivocarem. Ens equivocarem. I rectificar és de savis, també. Però crec que estem fent molt bé això, que és ser nosaltres de veritat, I tant. dir el que pensem, I tant, sense por. i a la gent A li la piscina està... de camp. I campi qui pugui, si no. Cas un nena. Hòstia, batu a l'olla. Ens està funcionant molt les expressions en català. I tu últimament vas molt penjam, per la vida. Malgirbada. Ets una malgirbada. No, malgirbada, és molt fort aquesta fa mal, quan te la diuen. No, ahir li vaig malgirbada i es va Ai. ofendre molt. La que és molt bona també és la de contrafeta. Ai, sí. Mira aquest contrafet. Aquest petit contrafet. Ens funciona molt el diminutiu. I el teu amic, què, no t'ha respost al nostre càmera? No ens fa ni cas, tio. No ens fa ni cas. És un merdes. A tot això, la Laura està enfonsada perquè encara no he aconseguit entrades per la Rosalia, perquè, com sabeu, ho he de fer tot jo. No fos cas. No, però no perdo mai l'esperança, que això ho diu tot de mi. I el concert és avui. És ara en unes hores i no tenim entrades. Jo passo, no vull saber res del tema. Pot ser tot un projecte fallit, però evidentment ens presentarem allà a l'estadi, que és a 40 minuts de la ciutat de Lió. I ara anem cap allà. No vull saber res. No vols anar al concert? No ho sé, és que... No anem al concert? Mira, jo crec que hem d'anar al concert i allà trobarem algú que ens vendrà unes entrades a última hora. Jo mai perdo l'esperança, tu ho saps. Això. Tenim ben abundant, nosaltres. Sempre. Pues confiem en que un petit contrafet ens vendrà les seves I tant, entrades. els contrafets són els líders del món. Seguim, família. Avui Què passa? el Guillem ens ensenyarà És moment d'ensenyar el seu outfit. outfit of the day. Cosa que estem fent cada dia. Mira, Eloi, ensenya tu també el teu, va, posa aquí el mòbil. Ensenyem una mica els nostres outfits. La Laura fa 4 dies que es vesteix igual. No, i ho sabeu, perquè si mireu enrere els meus vídeos, només repeteixo jaqueta. I jo estreno jaqueta i aquesta samarreteta que ha sigut el meu pijama avui. Aviam, digue'm d'on és la teva robeta, això d'on és? De l'Uniqlo. M'agrada molt. No ho sé, potser Zara, crec. És mono, és mono. Massimo Dutti i Uniqlo. És que Uniqlo i Massimo Dutti està molt bé. I el cinturó d'un senyor de Sant Sebastián que me'l va vendre fa 10 anys i encara funciona igual de bé. Vull de veritat. I les ulleres? Massimo Dutti. Molt bé. Estem ja a la prèvia del concert de la Rosalia. Ens ho estem passant molt bé. La veritat és que sí, estem rient molt. Hem fet una petita... Nosaltres hem fet 2 coses. Primer, unes colònies de creació de contingut per una banda i després una petita teràpia de 2 persones que estaven desquiciades sense saber què fer, avorrides de la vida normal. Jo treballo. Jo treballo molt. Jo també. Jo he seguit treballant molt i tu no tant. Jo en tinc prou. I ara anem a fer un aperitiu. Que soni la música. Anem a moure l'esquelet. I un jamoncito. Tinc la teoria que obrirà el concert amb aquesta cançó i dirà: Laura i Guillem, pugeu a l'escenari, que us heu esforçat molt aquests dies per trobar-me i us mereixeu cantar una cançó en català davant de tothom. O potser ens farà tocar la nostra versió en piano a 4 mans de la Perla. Hauríem de practicar. Signada el dòlar dintre la... Com tu i jo. Tinc un xaval contractat perquè em porti regals de Nadal. Todas mis soluciones. Esta Malibu me va genial, Tatiana. Ella és... Nen. Ai, per què t'ho poses allà? Agafa el plat i te'l poses aquí. Petita bronca per començar la nit. Ui, s'anima la festa, eh? Me rebotate. Fantàstic. Fantàstic. Un xin-xin. Salut! I força el Canut! El pobre Marc veient tot això. Hola, Marc. Gràcies per tot. T'estimem molt. Ets el millor. Això deixa-ho. El Marc Rierol, editor de la Heavy i ara editor nostre, és la millor persona que podríem haver tingut. Vindrà el pròxim capítol. Marc, et convoquem a la Vinga, nova va. temporada de Vinga, Coneixent va. els genis de Catalunya. Vinga, va. Espavila, agafa les maletes. I cames, ajudeu-me! Campi qui pugui. Campi qui pugui d'aquí. Ladrón de paz, un campeón, rompe corazones nacional, un terrorista emocional. Una perla. Nadie se fía, una de mucho cuidado. Això és Déu nostre Senyor que ens ha posat davant. Per mi la sèrie està feta, eh? Ai, em fa vergonya. Jo si És que fos... aquesta nena... Ho hem aconseguit, no? Sí. Però què hem aconseguit? Hola. Merci. Una cosa, li hem de dir tot el que hem fet, tu. No li interessa.
No li interessa. Renyeu a la Loli. Ai, a la Laura. Bueno, ja està, ho hem aconseguit, Aviam la foto. Però ho hem aconseguit o no? És molt gros, això. Bueno, aquest nen, no sé per què, estava molt cabrejat des del taxi i s'ha anat. Sí, s'ha anat. Ha sortit del taxi, tenia una ansietat i una mala cara de gos que no sé què ha passat. Llavors jo he tirat i dic, me'n vaig a la fila i miro davant i dic, aquesta tia em sona, que guapa. Jo no sabia on estava el Guillem, mitja hora. Feia que no trobava aquest home. I dic, bueno, segueixo la cua, i dic, hòstia, és la Loli, la nòvia de la Rosalia. Vinga a trucar. El Guillem no em responia. Mira, explico el que estava passant. No em responia les Jo estava treballant, preparant el vídeo d'avui que es penja ara mateix. I tu estaves fent el teu. Buscant a la Loli. I de sobte em truca i em diu, Guillem, està la Loli. I llavors jo, evidentment, era corrent i em trobo que ja no estava la Loli. I em diu, no, ha marxat. Li dic, però com que ha marxat? Però Laura, tens una oportunitat i se t'escapa la puta Loli. És que no la volia molestar, perquè jo... I llavors, calla. Llavors ha tornat i jo li dic, Laura, és el moment. Això és nostre senyor que ens l'ha posat davant i ens ha dit, aquesta és la vostra oportunitat per apropar-nos a Rosalia. I li dic, Laura, anem a fer una foto. I em diu, no. No la molestes. Foto no. Em diu, deixa-la. No l'has de molestar, aquesta nena tan bona. I en flash no. I dic, que però... ningú ho vegi, perquè... 11 dies, anant per tot arreu, que no em penso callar. I tu no estàs cridant? És que l'odio, aquesta nena. En definitiva, ella no volia la foto i jo he decidit apretar i dir-li, hola, Loli, et vols fer una foto? I ens l'hem fet. Bueno, la Loli s'ha enamorat de mi, m'ha dit, vols venir amb mi i al meu grup? I li he dit, per què no? I em diu, sí, va, que us entro. Ja estem dins. Però ens hem de posar una mica de merchant. Per tu t'hauries de comprar alguna cosa perquè així no es pot anar a un concert de la Loli. Ai, de la Rosi. És molt simpàtica, ella, tranquil·la. Com nosaltres. Bueno, és que avui estem on fire. Aviam, aquesta samarreteta de cotó, esperem que sigui bo. He llegit un Made in China per allà, que no m'ha fet gaire il·lusió, però bueno. 45 euros li ha costat al nen, si no vegis. Red flag andant. Això és el que és ell. He posat una S i era l'última que quedava, també. L'última de tot el món. De tot el món. No hi ha ningú més que tindrà aquesta sudadereta. Ens estem enganxant molt al gest de fer aquest petit salt tirolet. Posa-te-la. Que no m'estàs fent? Aquesta jaqueta. Pot ser que junts tinguem bastanta sort? Estem tenint una sort. És que tenim una flor al cul. La gent que pensa en aquesta ment d'abundància... Santo Remi! Tia, la Laura s'ha lligat a la Loli, ha sigut molt gros, tio. I a mi la Rosi m'ha mirat des de lluny. Ens hem quedat corparats. Hi, can you take this like that? Thank you. It's rolling, yeah, right now. Fantastic. Thank you so much. Sauvignon blanc. Atena. És que jo nascut per ser monja. Sin huracano que yo Minut 1, jo m'he fotut a bramar de mala manera i aquesta noia que és insensible, inestable, insatisfeta, inconformista, ho és tot, diu que no s'hi veu, que ella no veu prou i que no val la pena, que ja podem marxar, diu ella. Jo soc com un divorciat, jo he entrat, jo bramant de mala manera i aquesta... No et pensis que m'ha fet com... tranquil. Res. Ets la persona més insensible que coneixo. amigos escucharte. Demons! Nosaltres ja hem conegut a la Loli, tot l'altre a ningú li importa. La nostra review del concert de Rosalia. De l'1 al 10. Que sempre he sigut molt fan des de que ha sortit la Rosalia, perquè tinc una relació personal amb ella. Ho ha fet molt bé. Ella és la Mozart de la nostra època. Només arribar a mi m'ha emocionat, a ella no, perquè és una noia freda. Realment és molt És grossa. increïble.
Val la pena. I el nostre s'acaba ja, La sèrie S'acaba. s'ha acabat ja. Acaba de començar. No és un final, és un principi. Doncs ha sigut una experiència magnífica. Em sap molt de greu per qui no tingui, de veritat, ho penso que em sap molt de greu perquè no tingui l'oportunitat de conèixer una persona tan meravellosa com el Guillem Terrés. És una jeta. Ai, no és veritat. La seva energia és increïble, no he conegut a ningú amb aquestes ganes de tirar absolutament tot cap endavant. Una persona que respecta els seus valors i que respecta la seva persona per sobre de tot, que es defensa ell mateix i que sobretot defensa Catalunya, que és el més important. Igual que la Rosalia cantant en català, el Guillem defensarà la terra catalana. Jo si estic aguantant una persona com aquesta i he accedit a fer un projecte com aquest és perquè de veritat he sentit talent. He sentit que hi havia un futur i he sentit que hi havia alguna altra cosa que es movia. El Lux Magazine, a ver, primera página. ¿Cuánto te ha costado? 25 euros. Barato, La Xuxa. No sé ni per on començar. Ja estic a casa, a casa dels meus pares, ja sabeu que a mi em costa, lo d'anar a casa meva. He dormit com un angelet durant moltes hores seguides, que és el que més necessitava del món, i llavors me n'he donat, editant l'últim vídeo que es publica ara mateix, que no vam fer un final, que no ens vam acomiadar. És que no tenim vergonya, jo i la Laura. Però aprofito per fer-lo jo. Ha sigut absolutament increïble. Per mi, tot el que hem fet no té cap sentit. Hagi funcionat més, hagi funcionat menys. Jo tenia unes expectatives també molt altes de tot, i a mesura que ha anat avançant la sèrie me n'he anat adonant de lo difícil que és fer una sèrie diària. Al meu cap tot això ho he fet per innovar, per fer alguna cosa nova a Catalunya, a YouTube Catalunya, per provar de fer una sèrie diària, per provar de fer una cosa molt gran i, en el fons, per obrir una mica de camí en la creació de contingut en català. Sé que dir això és molt ambiciós o de flipat o el que sigui, però sento que he obert camí, o com a mínim m'he obert camí a mi mateix per entendre una fórmula i per poder-la aplicar a partir d'ara, corregint totes les coses que he pres aquest viatge, que realment han sigut moltes. Vull dir, no s'ha vist, però evidentment tot el que implica gravar cada dia, editar cada dia, corregir cada dia, fer portades, fer totes aquestes coses que s'han estat fent durant 11 dies seguits, a mi m'han canviat la meva manera d'aprendre a fer vídeos, i això em fa feliç i m'agrada. Llavors, m'agrada molt la visió de la Laura de que això no s'acaba aquí, sinó que és com que acaba de començar. Crec que té raó. De fet, crec que acaba de començar per nosaltres, però al meu cap canviarem una mica tot i la gent començarà a fer més sèries i el contingut en català començarà a ser més divers i més obert en general. I sobretot vull aprofitar per agrair a Ametller Origen, que una marca com Ametller Origen, que mola tant, que ho fan tot tan bé, a sobre també decideixin apostar per la creació de contingut en català, decideixin apostar per les coses noves, sense saber exactament què estava passant i com ho faríem. Però em van dir que sí, van apostar i ens han ajudat amb tot. Hem anat per tot el món amb productes d'Ametller Origen, que si París, que si Lyon, que si Barcelona, que si tal, que si qual, i ha sigut increïble. Només puc tenir agraïment. Crec que diu molt d'una marca que aposti per la creació de contingut en català, que ho faci tan desacomplexadament i que tingui ganes de provar nous espais i de confiar amb nou talent i amb noves coses. Crec que diu moltíssim d'una marca i li dona un valor afegit que és que jo crec que és la manera correcta de fer gran una marca de veritat. Vull dir, no només centrant-se en el teu producte, que és el que més bé fan, sinó també expandint més enllà i confiant en coses culturals, amb gent, amb l'idioma, amb mi, en aquest cas, en fer vídeos. Realment ha sigut increïble, moltes gràcies, i és que s'ho mereixen tot. Aniré cada dia a comprar-vos, cada dia. I no sé, aquesta sèrie ja s'acaba, jo he sigut molt feliç, però profundament feliç. Crec que feia molt temps que no era feliç, jo tot això m'ho vaig inventar per sortir de la depressió d'estar divorciat i d'estar trist i de sentir-me sol. No sé per què se'm va acudir aquesta idea, realment se'm va acudir somiant un dia, vaig dir, vull fer una sèrie de català, vull conèixer els grans genis, vull conèixer la Rosalia i ho vull fer amb la Laura, i quan te n'adones que ho has fet tot, penses, fuà, és molt boig. Llavors, moltes gràcies per mirar-nos, sempre, i sobretot moltes gràcies a la Laura, perquè és que és absolutament una boja que una persona hagi confiat en mi d'aquesta manera com per acompanyar-me des del primer moment a totes les bogeries, a totes les aventures, als avions, als trens, a matinar, a anar al Costes, a anar no sé on,
i que ho hagi fet d'aquesta manera, no sé, és que és increïble i és molt bonic també perquè me n'adono que s'ha generat una amistat en directe. Vull dir, si vosaltres mireu des del primer vídeo fins a l'últim, es nota com s'està construint una amistat. Nosaltres ens coneixíem, però no ens coneixíem ni un quart del que ens coneixem ara. I per mi aquesta sèrie llavors també té aquest valor afegit de que podré veure en el pas dels anys, quan tornem a mirar els vídeos, veurem com es va construir una amistat en directe. I això m'obsessiona, i tenir aquests vídeos pel record. Sé que seran la cosa més preuada del món i que ho tindrem guardat en un petit calaixet del nostre cor, i això em fa molta il·lusió. Saber que com a mínim es queden els vídeos i nosaltres els tindrem per sempre. Moltes gràcies per sempre mirar-nos, tots els que heu comentat, tothom que ha vingut a la sèrie, el Vadim que ens ha gravat, el Marc que ens ha editat, tothom. Moltes gràcies, ha sigut increïble i això no és un final, això és el principi d'algú molt més gran. Ha quedat massa grandiloquent, però crec que és veritat. En fi, gràcies, sou els millors i us estimo. Adeu. Mua. Wanna go hard, I wanna have fun, I wanna be happy, could you show me how it's done? You look so pretty like the sun, I could watch forever while you shine on everyone. Wanna go hard, I wanna have fun, I wanna be happy, could you show me how it's done? You look so pretty like the sun, I could watch forever while you shine on everyone. I wanna go hard, I wanna have fun, I wanna be happy, could you show me how it's done? You look so pretty like the sun, I could watch forever while you shine on everyone. Wanna be happy, wanna be pretty, wanna be happy, wanna be like the sun, wanna be happy, wanna be pretty, wanna be happy, wanna be like the sun, wanna be happy, wanna be pretty, I wanna go hard, I wanna have fun, I wanna be happy, could you show me how it's done? You look so